Doncs això, donar la benvinguda a aquesta xerrada que organitzem des d'Unim a Catalunya, que serà l'última xerrada de l'any per despedir ja aquest fantàstic 2023 i que serà la quarta que hem fet. I tenim l'enorme plaer i l'alegria de tindre a Valentina Raposo amb nosaltres. I bé, faré quatre paraules sobre un poc qui és Valentina Raposo, tot i que jo crec que la majoria ja la coneixeu, però bueno, és actriu, titellaire i constructora de titelles, tallerista, evidentment, i sobretot amant del teatre de titelles, com es defineix ella mateixa. Viu a Sant Joan de les Abadesses, tot i que està en constant moviment creatiu amb Amorebieta, al País Basc. Va néixer a Xile i és llicenciada com a actriu a la Universitat Catòlica d'aquell país. Va estudiar també a Barcelona, un màster en recerca en arts escèniques a la UAP, i després, al 2005, crea la companyia Anita Maravillas al costat de Miren Larrea, a qui coneix en la casa taller de Pepe Otal, que precisament la casa taller de Pepe Otal la tenim en directe ara mateix. I el 2012 la companyia es trasllada al País Basc, on estan actualment, per això aquest constant moviment a Morevieta, i allà coprodueix espectacles amb Portal 71. A banda de crear espectacles, centra el seu interès artístic en la construcció de titelles. Ella diu que estima i pensa els titelles. Pensa en els volums, en els pesos, en les articulacions, en les inèrcies, i somia sobretot les seues infinites possibilitats, tant a nivell de materials com de moviment, de dramatúrgia i de forma també, de disseny. I bé, això breument és un poc per introduir aquesta presentació de la Valentina. Dir, abans de deixar-li pas a la Valentina, dir que és important que silencieu el micro per a que no se colen coses de fora, i també que si algú té algun comentari, algun dubte, etc., els farem al final, val? Quan Valentina acabe el que és la seva exposició, farem els comentaris, dubtes i preguntes. Si algú té alguna cosa molt urgent, pot escriure al xat i intentarem estar atents per respondre-li ràpidament. O deixar-ho per al final, o bueno, el que s'escaiga en aquell moment, val? Doncs endavant, Valentina. I Va, gràcies per estar perfecte. aquí. Moltes gràcies. Bueno, vull agrair aquesta invitació. Em sento halagada, no? I la veritat és que em fa moltíssima il·lusió poder xerrar amb vosaltres des de casa meva, no? Perquè jo no deixo de ser una persona que ha migrat, no? Del seu lloc i que té varias casas, varios hogars. Jo m'inventaré les paraules. És l'altre que us vull demanar disculpes perquè em van convidar a fer la xerrada en català i jo, tota envalentonada, vaig dir sí, clar, però amb una mica sense pensar que parlo catanyol i que em penso que parlo bé i que la meitat de les paraules doncs me les invento. Doncs això també és maco, no?, de ser immigrant. O sigui, jo em sento part de tot això i em fa il·lusió poder fer-ho en aquesta llengua, que és la que parlo a casa i la parlo així, no? De totes maneres, us demano comprensió i si no se m'entén alguna cosa, pues ho dieu i ja està, i ho aclarim. Val? I teniu imaginació perquè de veritat que no, els pronombres febles no se'm donen bé i m'inventaré paraules. Val, això per començar. Després vull fer com una petita presentació, si bé Alfred ja l'ha fet, de com és que he arribat fins aquí, no? Perquè trobo que les històries personals també escriuen una mica la història dels moviments de les coses i jo era una estudiant de teatre, no? Acabava de sortir d'una carrera i volia veure el món, volia aventura. I
no sé com ni per què va arribar a les meves mans un folleto que era de l'Institut del Teatre i que posava teatre d'objectes. I a mi això de teatre d'objectes em va obrir com un món imaginari, no? No sabia ben bé el que era, però jo sí que sabia que volia saber el que era. I em vaig tirar a l'aventura, no? I vaig arribar a Barcelona, també adonant-me que jo ja havia fet una carrera de 4 anys, més una tesis, o sigui, 5 anys invertits en una universitat i no volia fer una altra carrera. Però, doncs, vaig dir, bueno, pues m'inscriu un doctorat, que no el vaig acabar perquè després em vaig adonar que el que volia no era un món acadèmic, sinó més bien un món pràctic de fer, no? Però sí que en l'institut vaig veure tots els vídeos, vaig tenir molt accés a tots els llibres que podia, tot i que havia moltes coses en francès i jo no lo parlava, però me lo passava pel traductor i, bueno, una mica sí va ser la meva formació de titellaire, fins que vaig arribar al taller de Pepe Otal, que va ser un lloc que em va obrir les portes i que va canviar la meva història. Allí podíem, pràcticament a tots els titellaires catalans que són una generació abans, no? Els vam conèixer per aquí. I sobretot també vaig conèixer a la gent que incidiria en el meu futur com titellaire. I, per exemple, la meva sòcia, ni més ni menys, saps? Mireia Larrea, amb la que encara, després de no sé quants anys han passat, perquè soc mala per comptar, però 15 anys, per almenys, portem amb la companyia Anita Maravillas, que té aquesta història de moviment també territorial, perquè vam començar a Barcelona, però ens vam traslladar al País Basc, no? Anita Maravillas ara és una companyia basca i jo dins d'aquest món soc la xilena, no? La xileno-catalana. És divertit. Val? Bueno, tot això és per parlar des de la meva experiència, és molt humil, espero que pugui ser entretingut per vosaltres, no? De com jo visc aquesta professió i suposo que parlaré moltes coses que seran òbvies, però que a mi m'agrada també repassar una mica com els nens petits, que les agrada veure també, repassar allò que és molt evident, no? I veure-lo una altra vegada i una altra vegada. Val? Doncs començaré a compartir la meva pantalla. A veure. Aquí, compartir. Veieu bé? Sí? El veieu? Sí, es veu. Perfecte. Val? Doncs és una reflexió des de l'ofici, dels mecanismes i les coses que em van passant i que vaig aprenent. Val? Doncs he escollit aquesta imatge perquè l'altre dia estàvem de bolo, no? I estàvem posant els filtres dels focus, estàvem treballant i el tècnic del teatre, on anàvem a fer la funció, em va dir, però tu com és que has caigut aquí? I jo vaig trobar que sí, vaig trobar que jo sí que havia caigut per un forat, no? Però vaig caure pel forat, per un forat màgic, no? Que és el món dels titelles. No? A través d'aquests llibres m'ha agradat molt aquesta imatge perquè una mica vaig entrar a través dels llibres i d'un coneixement una mica més teòric que pràctic. I aquí està el forat negre, no? Perquè realment jo crec que el món dels titelles és una cosa que et xucla, no? Contra la gravetat i que et posa, et porta a un altre lloc. I el lloc
on em porten els titelles, jo em sento així, no? Una mica com veient un univers de possibilitats que mai arribaré a assolir, no? Són com llumetes que dius, en la realitat, per poder arribar a algun lloc, no necessitaria moltes vides de titellaire. No arribo a una. I a part també estan les limitacions temporals, les limitacions de talent, les limitacions, o sigui, per exemple, jo soc una persona absolutament arrítmica i bueno, pues com professional, com creativa, he de lluitar, no?, contra les meves pròpies carències i també ho dic quan faig tallers, perquè m'agrada també que els que estan començant poden arribar allà on tu no arribes i és l'univers de possibilitats. Val? Jo hi ha algunes coses que me les he traduït perquè les vull llegir i segurament no estaran ben traduïdes, val? Però amb aquesta imatge de l'univers és la primera constatació que tinc del món dels titelles, val? Que són inabastables, incommensurables, que es troben en un encreuament de l'existència humana, perquè encarnen l'alè del vital i el coneixement de l'infinit, que flueixen entre la matèria i la no matèria, entre el que és viu i el que és mort, entre el moviment i la quietud, entre el temps i el silenci, entre allò que té cos i allò que no té cos. Per exemple, l'altre dia vaig sentir a la Mercè Framis que parlava, no, de les ombres. Dic, clar, és que també els titelles parlen de lo que no té cos, perquè una ombra no té cos. I bueno, aquí m'agradaria introduir-me en el món de la física, no? O de la física quàntica i dius, uah, no? Els titelles són multidisciplinaris, flueixen entre la poesia i la plàstica, el moviment i el ritme, són híbrids per naturalesa i les seves infinites i múltiples connexions amb les arts, la ciència, la música, la literatura, la filosofia, és una font d'inspiració infinita, no? Aquesta és la primera constatació, no? I una vegada et deixes seduir, doncs ja estàs dins d'aquest forat i jo no crec que puguis sortir més. O almenys jo ja no, des d'aquesta existència seguiré fent titelles mentre el cos m'aguanti. He posat aquesta imatge perquè una de les coses que m'agrada recordar o que m'agrada dir-me a mi mateixa és demanar-me quina cosa fa que els titelles me cautiven, perdoneu. Què és el que tenen que fan cautivar a la gent? Què passa? Per què no pots romandre la indiferència, no? No sé si us podeu recordar de la primera vegada que veu sentir aquesta sensació, perquè com titellaires crec que tots tenim una primera vegada de que vam veure aquella cosa, no? Que ens va meravellar, no? Perquè estava viva, no? I per una banda sabem que no ho està, però per una altra banda sí que sabem que està viva també, no? Veure un titella viu produeix una reacció immediata, primària, una emoció irrefrenable, plaer, curiositat, admiració, fascinació i a vegades també rebuig. I per mi allò és la rebel·lió de la matèria. És enganyar a qui la mira, jugar amb el que se sap i el que no se sap. És extraordinari. Es mouen, respiren, estan vius, no? Els titelles, quan aconsegueixen un nivell artístic, no? Quan estan ben fets, exigeixen a l'espectador un gran acte, que és un acte poètic, és un acte de dir-li, vingui, salta amb mi i creu, libera't, no? Perquè és possible l'impossible. Estic tan viu com tu.
I si jo estic viu, lo estàs tu? Doncs, per mi, en aquest text el que vull dir és els titelles són la llibertat. Són la llibertat d'imaginar. I, I això no és tan comú en un món que es resisteix a imaginar coses, no? Cada vegada estem més que hem de produir, que s'ha de sobreviure. Doncs la capacitat de jugar és una capacitat que crec que les titelles nos la demanen i és una de les altres raons per les quals soc titellaire. Després, soc molt apassionada, Després, tinc aquesta imatge que m'agrada molt, que és del Circo de Calder, i, i m'agrada perquè els materials que fa servir són molt simples, són alambres, filferros, són coses de llautó, i em parlen d'aquesta necessitat que tenim els titellaires de crear els nostres propis mons, no? Aquesta cosa de demiurgio. Vale, vull llegir un text que és de Bruno Schulz, que es diu Tratado de los maniquís o Segundo Génesis. Bruno Schulz era polaco. És un text que a mi m'ha marcat molt i que si no heu llegit, pues deixaré el link, perquè la veritat és que és contundent, no? Està ple de contingut. Però jo aquí només he agafat una frase perquè no, que és molt petita, y dice, el demiurgo el demiurgo, dijo mi padre, no tuvo la gracia de la creación. La creación es una potestad de todos los espíritus. La fecundidad de la materia es ilimitada. Posee una fuerza vital inagotable y al mismo tiempo un poder de seducción que nos lleva a modelarla. En el corazón oscuro y recóndito de la materia se esbozan sonrisas indefinidas, se crean tensiones, se concentran las formas larvarias. La materia late ante las posibilidades interminables que la atraviesan con vigorosos estremecimientos. Mientras espera un soplo de vida, la materia reverbera sin cesar y nos tienta con un sinfín de formas dulces y maleables, nacidas de sus oscuros delirios. És un text dens, però a mi m'està dient dues coses, no? Primer, aquesta idea de que la matèria nos està seduint, nos tienta, és una tentació, no? I jo crec que és que com titellaire aquesta tentació de tocar-ho tot, encara que no estigui ben fet, encara que no ho sàpigues fer, no? Crec que és una tentació que és compartida. Per això es veu tan titellaire fent a vegades coses que dius estan justetes, no? Però és que no ens podem reprimir, volem jugar, la capacitat de joc, el voler expressar és més gran, les ganes de jugar són més grans i a vegades pues, ens estimem el món de la baratija. I no vol dir que no sigui genial, perquè aquest senyor, Calder, sí que era un geni i està jugant amb filferros i a mi em crida l'atenció perquè és una funció de titelles, no?, d'aquest artista. Vale, continuo, perquè voy como a monades. Vale. I després, l'última cosa que m'he posat aquí la meva foto en el taller és que sí que és veritat, i ja ho deia jo, la meva relació amb els titelles és d'amor. És una relació amorosa, com si tingués una altra parella, no?
realment mou a les meves entranyes i tota la manera que tinc d'entendre com visc. Vale, passem aquí. Això ja és més esquemàtic. Quan faig els cursos, o a vegades a mi m'agrada, no, anar pensant com fem les coses, quines coses toquem, quines no, una mica també per assolir allò que no sé, o també per assolir allò que anem descobrint, no? amb la pràctica. I això és part d'un document que tinc, que està viu, no? Perquè a vegades sento, canvio coses, potser a aquesta mena de flor li falta un altre pètalo, bueno, una mica parlo de els tres cossos del titella, que tenen que veure de la manera, és més o menys la manera com practico, sobretot en la companyia Anita Maravillas, els rols que tenim o la manera que les coses que anem descobrint, no? Tot això ocorre d'una manera conjunta. Digues. Dona Valentina, no sé si sóc jo només, però estic veient la teva pantalla en dos parts. Tots veieu el rètol aquest de teatre i animació de Titelles únicament o us veieu també a vosaltres, a l'altre costat? No, ens veiem a nosaltres també. Vale. A veure, espereu un moment. Sí, amplia potser aquesta. La deixaré de compartir un momentet. Sí. I aviam si ara ho faig bé. Perquè posaré compartir ventana, compartir. Així? Molt millor, sí, exacte. Molt millor. Val, perfecte. Doncs això és un esquema que la veritat no funciona així, perquè està totes les coses passen alhora, desordenades, no és la vida real, no és com l'esquema, però sí em serveix per separar una mica com funciona o com funcionem, no? Doncs parlo dels tres cossos del titella, i el primer cos del que parlaré serà, jo proposo que hi ha tres cossos, no és ninguna cosa nova perquè això està escrit i molt escrit, però parlo d'un cos material que vendria a ser l'instrument, no? El que és la figura en si, després d'un cos motor, que és el que són els titellaires que mouen, no? La figura, i després parlo d'un cos viu que vendria a ser el cos poètic, que és el que aconseguim construir al cap de l'espectador. I aquí a baix hem posat una altra cosa que té que veure amb la realitat de com produïm, distribuïm i també els agents culturals i les polítiques culturals que tenen que veure amb el món més concret i no tan artístic. Continuo, Doncs això m'ho saltaré. Vale. Tinc la xuleta aquí. O si vol... A veure, no sé, podré anar cap enrere? Sí. El cos material és la feina que jo em plantejo al taller, no? Si té un lloc concret, seria primer la taula, no? Quan discutim el que volem fer, no? I després abarca la construcció, no? Té que veure amb la materialitat d'allò que ens estem plantejant, té que veure amb construir un instrument, una imatge, que pot ser és polimorfa, no? Pot tenir qualsevol forma. També el cos material pot ser alguna cosa que agafem, no? Que estigui ja feta, un objecte.
I té que veure amb els titellaires que construeixen, perquè hi ha titellaires que són constructors i hi ha uns altres que són animadors i no necessàriament has de ser tots dos. En el meu cas sí, perquè ja he dit que m'agrada fer-ho tot encara que no ho faci bé. Val? Clar, et fas una sèrie de preguntes, parlem de cossos, no? O sigui, moltes vegades com titellaires pues, fem cossos. Estàs ahí barrejant mans, trossets de dits, ulls, cabells, i te preguntes, et demanes quins tipus de cossos van a comunicar millor el que vull dir. Quines tècniques, què farem servir? Farem servir fils, varetes, bonracos, quins tipus de materials, tous, rígids, què em diuen aquests materials? Quines notes em poden donar? Notes vull dir què moviments poden fer o quin joc tenen, no? Quins tipus de controls posaré, quines articulacions faré servir, quina imatge plàstica treballaré, quins colors, quines textures, quines dimensions, quines expressions, no? I no entraré a definir cada una dels petits perquè no tindríem temps, però sí que hi ha coses divertides. Nombraré una, per exemple, els nassos, no? Que ha estat per mi un gran descobriment perquè al principi feia els titelles molt plans i no tenien mirada. La mirada era molt ambigua i en algun moment ens vam adonar que els nassos són direcció i que ajuden molt després quan estàs manipulant a la mirada del titella, que estigui viu, no? És un món que a mi, evidentment, me fascina i ara passaré a lo que és el taller. Aquí tinc aquesta imatge de l'arcilla perquè al final tampoc podem tocar-ho tot i a mi m'agrada molt treballar el fang i treballar materials super senzills. Com constructora soc molt mandrosa. M'agrada mandrosa en el sentit de que si el més simple ja és el que dona, no vull complicar-me la vida amb mecanismes i històries, no? No és el tipus o sigui, no, em faltaria temps, no? Perquè igual sí que m'agradaria fer un, com es diu, animatrònic. No sé si ho dic bé. M'he passat totes aquestes fulles que no les he llegit. Bueno, sempre quan estic modelant, no, el material amb el que estic treballant, que és el fang, m'està dient coses. Una vegada una ceramista em va dir, saps que el fang té memòria? El fang sempre és una característica física en què tornarà a posar-se a la seva forma original, no? I jo em demano, quan les estic fent, si de cas aquest fang que reciclo una, dos, tres vegades, quatre, o que porto molts anys, pot recordar els altres personatges que ha estat. No? És una idea maca que a mi me fascina, no? I també em fa pensar quan entres en una comunió, en una comunicació amb el material, que has de trobar el punt just. A vegades és com una barella, no? Que no dones amb allò que estàs buscant, però al final és una comunicació amb el material mateix. També, per exemple, una altra cosa que a mi em remou són les expressions. El món fins a on, no? Pots entrar per exemple, aquí tenim el Pepito en la tristesa, no? En aquesta cosa dura i pesada que porta aquest pes que porta aquest personatge. I com que només tinc aquesta vida, doncs jo m'he tirat per
fer els materials molt senzills, tot i que no sempre he treballat la goma espuma i he passat molt per la fusta. Ara mateix estic treballant més el que és la goma espuma, perquè aquesta cosa tova em dona molt més vida que no pas lo rígid, no? És molt més mal·leable. I aquí, per exemple, l'he fet un alma de roba. Aquí està. Estic treballant així ara, no? I treballo el titella com partit per la meitat, i això genera un eje en què la força de gravetat pues, és quasi perfecta, no? O sigui, sempre estan en un eje que queda molt bé. Vale. Aquí està l'alma, no? I aquí, pues, com pensem els personatges? Aquest personatge ja és per una història, no? I m'agrada molt com vas partint d'una cosa, no? Molt suelta i molt, no sé, potser lletja, fins i tot lletja, però bueno, la imaginació comença, no? Aquí, per exemple, això és una prova de moviment. Aquest titell ja l'he fet fa poc i m'agrada perquè està fet tot de goma espuma i estic provant articulacions flexibles. Val. Perdoneu un moment, Bueno, una mica el món de la construcció és entrin aquí i us convidem al món de l'ingenio, de l'expressivitat de la matèria, no? De les palanques, la física, la enginyeria, els pesos, les inèrcies, les forces, els eixos, les palanques, perquè d'alguna manera estem parlant de com es mou, com és que es mogui bé, no? L'instrument que es mogui bé, per una banda, i no? Per l'altra banda, la part plàstica, que sigui maco, que sigui suggerent, perquè això serà un personatge, no? de la història. Vale. I, per últim... Aquesta l'he posat perquè és para contradecir un poco el ego del constructor. El millor titella no és el titella construït. El millor titella és el titella que es construeix al cap de l'espectador i normalment són els titelles més senzills. Fins i tot tenim un espectacle que es diu John Brown, en el que la meva companya Mireia Larrea fa un cowboy. I el cowboy només és un barret. No tenia cap foto a mà, sí que no l'he posat. És un barret amb un sac. I quan acaba l'espectacle és el personatge favorit del públic, perquè realment és el personatge que la gent ha imaginat. I contra això no pots competir. Doncs una mica seria aquest el resum del cos material. Val? Vale. Després passem al món de... Bueno, hem construït els personatges o no, però els hem de donar vida, no? Els hem d'animar. I allò per mi és l'estudi del moviment, de l'acció i de l'emoció, no? I normalment aquí es dona el cas de que, per exemple, jo estic a les dues bandes, però, per exemple, tinc la sort de tenir una companya que és una mica geni, no? En el món de la manipulació. I, sobretot, per mi, una de les coses que he après és que no t'has de conformar, que has de seguir
perfeccionant sempre cada funció, cada moviment, perquè o sigui, quan has de mantenir un personatge viu durant una hora, tota la funció, cada segon que estàs a l'escenari cuenta, no? O sigui, realment és una cosa que és molt exigent. Vale. I les preguntes que ens fem, no? Com es mou? Com respira? Com mira? ¿Dónde està el centre de gravetat? On estan les inèrcies del titella? Com es reparteixen els seus pesos? Jo normalment em demano, està volant? Està tocant el terra o no? Què passa quan ens movem tot alhora i no hi ha... tot és general, no? I com a vegades només un moviment és el que serveix en un moment determinat. També té que veure amb el que estem explicant. Cada vegada, quan comencem una funció, ens diem què volem explicar. Avui explicarem aquesta història. I ens ho deim com si fos un mantra, no? Cada escena expliquem, també ha de ser com una fletxa, no? Que agafes a l'espectador i l'expliques exactament a través del moviment allò que vols, perquè el moviment són accions i les accions expliquen tota la història. Nosaltres treballem quasi sense paraules, molt poques, amb molt so vocal, però amb molt poques paraules. Com jo no em considero una bona manipuladora, sinó una manipuladora molt treballadora, aquestes preguntes em serveixen perquè jo me les faig, no? Què em demana el titella? Ho estic escoltant o no? No? Estic escoltant, una altra vegada aquesta pregunta, no? Estic escoltant el material o no? O anem cadascú per la seva banda? Puc repetir aquest moviment? Puc transformar aquest moviment en un gest, en una nota particular? Com escolta el titella? Què sent? Com reacciona? Com pensa? Quina veu té? Què opina? Quina és la qualitat del seu moviment? Quines pauses faig? Què passa amb el silenci? Què passa quan es deté? Quina part del cos es mou? Quina no? Estan netes les seqüències de moviment? Em cauen les coses quan estic actuant? ¿Dónde està el meu cos? El meu cos de titellaire, no? Què passa si estic desplaçada, no? Estoy muy rígida, estic lliure, estic preparada, adelantada, no? Per al pas que ve. A mi em costa molt. Si jo sempre vaig un pas cap enrere, no? És com quan vas en cotxe i te dicen has de pensar en el pas que ve, pues és una mica estar preparada. Bueno, també quan manipulem, en el nostre cas, bueno, aquí posaré un petit vídeo d'una seqüència molt petita. Vale, per exemple, en aquesta seqüència, tot ha d'anar superràpid i tenim, ara no es veu perquè em surt això, però tenim una sèrie de dificultats grans, no? O sigui, hem de passar els braços per aquí, sense que el públic ho vegi, no? És una coreografia que és molt, molt difícil i ho has de fer ràpid i estrepidant, no? I tot això no ho fem bé el primer dia i probablement si seguim treballant ho farem millor, no? Però sí que toquem sempre en aquesta coreografia unes notes que ens dona el mateix titella, una partitura de moviment en el que treballem
pues, la coordinació, treballem l'escolta, sobretot per mi és essencial escoltar-nos. I he posat aquesta foto perquè m'agrada molt aquesta línia, no? Que és amb la meva sòcia, no? Que ens comuniquem per el lateral, no? Sentim la respiració. Realment és una dansa en la que també juga a vegades la pressió. És molt íntim el que estic explicant, però al final jo trobo que aquesta intimitat és la maca, no? O sigui, t'arribes a entendre d'una manera que no necessita paraules, que té que veure amb el suor, que té que veure amb la respiració, amb la pressió, amb el contacte, no? Sobretot quan manipules de a dos. És una dansa, realment. Aquí estem amb la Mireia. També, bueno, estan les línies de l'espai, també quan manipules pues està això, no? Nosaltres no ens amaguem, estem en tots els espectacles, estem presents i també juga la nostra expressivitat a favor i a vegades també en contra. I a això també li hem posat un nom que es diu embudo. Quan tens embudo o no tens embudo. Embudo vol dir, no sé com es diu en català, però vol dir si allò que estàs fent se't queda aquí, en tu, o traspassa l'objecte, traspassa els fils de les marionetes i arriba a l'altra banda i surt per l'altra banda. El grau de presència que pots tenir o no, que és un altre element interessant. Bueno, aquí un altre tipus de manipulació, no?, de titella, que també canvia tot, perquè o sigui, estàs darrere, no? Aquest personatge es movia amb els peus de la manipuladora. Per últim, arribem al cos que és més, per mi és el més complicat i probablement aquí és on entren a jugar altres elements i altres creadors, que és el cos viu, que li dic jo, és el cuerpo poético, que està al cap de l'espectador, això em vaig oblidar de traduir-ho. Està les metàfores, està la història, està allò que vols explicar. I què volem dir, què volem explicar, què volem contar, no necessàriament és algo figuratiu, no?, a vegades. En el nostre cas sí que, en el nostre cas d'Anita Maravillas, no treballem tant amb sensacions, sí que ens agraden molt les històries, fem un tipus de teatre que és molt concreta, tenim temes que ens interessa treballar i partim sempre d'una honestitat en què no ens agrada treballar en coses que no ens interessa dir, no? Ens agrada treballar en coses que ens remouen, no? I bueno, el nostre medi d'explicar-les, no, és a través dels titelles. I he posat aquesta foto perquè aquí és on neixen les històries, no? Aquesta foto és real, estan els meus companys que s'han quedat amb la furgoneta, s'ha quedat que no funciona, no? Però les històries neixen en conversacions, en el que parlem a la vida, no? Que la nostra vida és de gira, la nostra vida és agafa un tren, agafa aquest avió, agafa la furgoneta i seus allà i és la nostra oficina, així com tenim el taller per a la construcció, tenim l'escenari per l'animació, doncs aquesta part de lo que volem dir, el que volem explicar, gran part passa aquí, a la furgoneta. Aquests són els meus socis, que els nombraré, que és Ivan Alonso, el director, i John Chávez, que és l'il·luminador, però venen a tots els assajos. Són quatre persones que estem sempre, i aquestes la miren.
Bueno, aquí comencen a jugar, comencen a jugar. Allò que volem explicar és la narrativa, no? Volem, com lo explicarem? Què farem per explicar allò que volem, no? Per exemple, aquesta imatge és de les Cotton i volíem explicar en aquesta escena, estem explicant la ciutat, l'arribada d'unes nenes a la ciutat i no vam trobar aquesta imatge. A vegades les imatges les pensem d'abans i a vegades també sorgeixen en els assajos. Aquí us vull compartir el teaser de les Cotton, perquè en el fons aquí ja estem jugant al teatre, entre tot. A veure. No sé si lo sentiu bé. No. No se oye Ho nada. veieu? Nada, no se oye nada. Ho veiem però no sentim. Ah, quina pena. Bueno, doncs, si no ho sentiu, el que faré serà xerrar, no? Aquí... Se sent molt fluix. Sí, molt fluix. Bueno, és la història d'una família que se'n va del lloc en el que viu i la mare ha de trobar feina, no? I doncs va treballar a la fàbrica i a la fàbrica, bueno, hi ha el patró, no? És una història de maltractament i de maltractament d'obreres, no? Juguem amb imatges també poètiques. Bueno, si no es veu bé, millor el deixem perquè no cal. Però sí, sí que juguem molt amb el concepte de cuento, de conte, que és un concepte que ens allibera molt, perquè dona molt lloc en el sentit de que sembla que en el món no hi ha dolents. I creiem que sí que hi ha dolents. I també, bueno, tot i que no, o sigui, els nostres espectacles, sempre diem, són per persones lliures a partir de 5 anys, no? No treballem només pels nens, treballem per tota la família, no? I bueno, pues toquem temes que ens semblen, no? Em semblen importants, com és en aquest cas pues l'explotació de la dona, no? I bueno, fem servir tots aquests recursos expressius com és la mateixa roba, no? I bueno, són imatges molt poètiques i molt potents. No he posat fotos. A veure. Ara no ho separa. Ara. Aquí, per exemple, tenim John Brown, que també vam treballar la història d'un anti-western. Ja tot està explicat, no només és el moviment del titella, sinó també l'escenografia, la llum, com juga, com entra. Per exemple, aquí aquesta imatge l'he posat perquè m'agrada molt, perquè va ser una discussió gran dins de quan estàvem creant. Clar, hi ha un moment en què hi ha l'aldea de l'indi i entra l'home blanc i arrasa amb tot, arrasa amb l'aldea. I la discussió anava perquè com ho faríem, si anàvem a matar tothom o no. I ho vam resoldre, no, amb aquests cavalls de joguina, i és una escena tot plegada molt potent
I el més maco és que no ensenyem gaire. I, en canvi, quan acabem d'actuar, molt públic, no? Diu, me'n recordo una nena que va dir, és que a mi no em va agradar quan entren al poble i maten a la mare. I és algo que no es veu, que està en el cap d'ella, i això és lo maco, no? Que a vegades amb aquestes coses que són més poètiques, pues aconsegueixes, no? Explicar més. També en cada muntatge tenim desafíos diferents. Aquest és l'últim que estem fent i com que estàvem treballant molt titelles de taula, vam dir, bueno, pues nos sacarem la taula a veure què passa, ens teurem la taula. I ara pues, tot l'escenari és una gran taula de manipulació. No? Són objectius que són diferents, però que també hi són. I bueno, en aquest volíem parlar de les maestres de la República i dels nens que han de marxar de casa i va ser un espectacle que el vam començar a preparar fa 3 anys i resulta que ara lamentablement ha quedat molt dur perquè és molt actual, no? Amb tot el que està caient al món. Vale. I per últim, ja estic acabant, pues, m'agrada aquesta fotografia que algú la va penjar en l'Instagram, perquè abans parlava dels titelles, no sé si l'he parlat o no perquè no me'n recordo, però abans parlàvem d'aquesta cosa titellaire, no? De no resistir, de com voler tocar-lo tot, encara que sigui una mica xapussa. Aquesta cosa, aquesta expressivitat que parlava de Calder, que dona igual perquè te vols expressar i si tens filferro, ho fas amb filferro i si tens paper, ho fas amb paper. Però per mi, dins de la nostra experiència com companyia, el material més ric és justament el recurs humà, no? I aquí tenim una mica tota la gent que va participar en l'espectacle de les Cotton, que segur que falten persones. Però al final és el que fa enriquir a les companyies, no voler fer-lo tot, perquè no saps fer-lo tot, perquè és molt ric que un altre et pugui donar, o sigui, quan arriba la música, per exemple, que ha fet Fran Lassuent, la sensació és, està tan amunt que ens fa créixer. Tu has d'arribar on ha arribat la música, perquè no te pots quedar enrere. Doncs el mateix art que va posant cada creador pues et fa créixer i o sigui, no tens alternativa, no te pots quedar enrere. I jo crec que és lo maco de treballar en equip i treballar en companyia. Ai, no sé ni què he fet aquí. Vale, i per últim, que això lamentablement no es veurà, però sí que us invito a que el podeu veure, és, per exemple, altres de les coses que hem après és que tenim molt poca, o jo en particular, o la companyia en particular, quan comences tens molt poca percepció de que allò que fas, allò que t'estimes, allò que has passat hores treballant, lijant, perfeccionant, doncs has de viure d'allò, així com viu el que fa pa. I una de les grans sorts que tenim a Anita Maravillas és comptar amb un equip de producció i distribució. I a part, és que no són persones, són agents de la cultura que normalment estan molt lluny, que no les coneixem realment. I
I aquí, bueno, tenim l'Scotum van fer 3 petits documentals, un és de la part de creació i aquest és de la part de la gira, que estem aquí carregant la furgo. Perdoneu. Ai. Aquí. No m'ho deixa posar, A veure. Ai, quin fallo! Bueno, no passa res, ja posaré el link, però aquí parlen persones, per exemple, està la directora de FETEN, que parla, no, de com la seva fèria vol ser un instrument de treball, un instrument de que els artistes, els programadors, totes les persones que estem implicades puguem trobar-nos. I després les sents parlar a les distribuïdores de com s'han unit, no, per treballar conjuntament, per poder ajudar els artistes a arribar a llocs on no arribaríem sols. Jo no arribaria enlloc sense aquestes persones, però és maco sentir la passió que tenen per la seva feina i el poc que coneixem, no, d'aquestes persones. És una pena que no es pugui, que no m'ha agafat bé no sé, no m'ha quedat. Vale? Bueno, una mica seria això, ara faré que bé que no l'he llegit tot. Bé, vaig al final. Bueno, jo he posat aquesta imatge del final perquè em fa pensar, no?, com ho vivim al final, no? I dius, bueno, tu estàs aquí amb el teu material maco, no? Pensant que fas art, que vols arribar a alguna cosa. I a vegades, hi ha moments en què et sorgeixen dubtes de allò que faig realment toca algú, realment pots canviar les coses fent titelles? I jo no ho sé, la veritat, no ho sé, però el que sí sé és que és com l'elecció de vida que uno té, no? I crec que la nostra feina és molt noble i és important, i crec que l'hem de fer amb tota la serietat i el rigor que puguem. I, bueno, no sé, una mica això. Espero que no us hagueu avorrit. No, que va. No, abans de passar a lo que són les preguntes, volíem agrair-te aquestes reflexions i aquestes paraules tan suggerents i tan interessants. I aquesta sinceritat i obertura de com s'explica les coses d'una manera molt humil, però d'una manera molt contundent i molt... que realment a mi almenys m'ha arribat molt. I a banda d'això també agrair-te l'enorme esforç que has fet per poder fer la xerrada en català. T'estem superagraïts, vull dir, realment és una cosa que valorem moltíssim, moltíssim, moltíssim. Jo també estic agraïda de poder que em doneu l'oportunitat de parlar en català, perquè al final també visc aquí i és maco, no? Parlar la llengua, per exemple, de la meva família que viu aquí, encara que no ho faci bé. Ho has fet genial, genial. Oye, i m'he deixat l'última frase, que aquesta se l'he robat a una artista xilena que es diu Anita Tijoux,
I és que com a artistes som acompanyants de la història, no? I no un servei al client. Això a mi crec que em dona forces, no? I també que al final som el que fem. I tant. Bé, doncs, si voleu, passem a la part de preguntes i suggerències que tingueu per la Valentina. Podríem fer-lo d'aixecar les mans o no sé, o directament qui vulgui parlar, doncs que parle. La Tella està ahí. Doncs endavant, Tella. No se t'escolta. Ja, és veritat, perdó. Deixar de compartir pantalla perquè així ens veiem les cares? És que jo les Val, tinc, reconec. perfecte. Jo, o sigui, deixar de compartir. Ara sí. Pobrets. No, perquè per les preguntes va millor. No, Sí. jo és un dubte que fa... Bueno, és una reflexió que fa molt temps, ara al sentir-te parlar i tot això de l'expressió del Titella, és un tema que fa molt temps que em dona voltes. I és que no ho he comentat a nivell general amb titellaires, però m'agradaria una mica que féssiu una reflexió o què n'opineu. Per exemple, quan es manipula a vista... Primer, abans una cosa, abans de dir això. Si poses una expressió del Titella, com has dit abans, solament, de tristesa o una emoció, com canvia aquesta emoció? O tota la història està trista, o tota la història està content, o tota la història... Això és una mica el que m'ha fet dubtar el dir de l'expressió. Seria més aviat com una escultura que està trist. Com li fas canviar durant tota la història? No, perquè o sigui, jo te ho dic el que em passa a mi, no? O sigui, la cara del Titella, encara que estigui trist, en el cas del Pepito, no marca la seva actitud facial, marca la seva actitud ante la vida i no vol dir que no es pugui riure. El Pepito, qui l'ha vist actuar, sap que el Pepito riu, fuma, però en el fons el que veus és la seva alma. L'expressió de tristesa. Perquè és un personatge que ell mateix ho diu, soc el pobre Pepito. O sigui, no es pot ser més desgraciat. Doncs aquesta és una màscara facial que pot expressar moltíssimes expressions. Bueno, és que jo només he vist la foto, no he vist l'espectacle. Llavors, clar, et planteges... Jo m'he plantejat això quan ho veure... Home, llavors, clar, no, val. I després, això que volia dir, el de la reflexió aquesta. Per exemple, quan es manipula a vista, molts manipuladors fan, actualment, moltíssims, l'expressió que hauria de fer el Titella. Jo no dic que estigui millor ni pitjor, Els espectacles poden funcionar igual o poden funcionar. Però és una reflexió a nivell de titellaire que té més vida el manipulador que el Titella? O amb aquesta expressió li dones més vida al Titella? Ajuda a ser més creïble el Titella? O per què es manipula d'aquesta manera fent l'expressió? O no importaria que tinguessis una ampolla i fessis tu l'expressió i ja estava? Dona el mateix? Això són reflexions que jo m'agradaria que entre tots una mica, no tu, perquè jo no sé el que feu, no he vist tots els espectacles de tothom. Llavors, com se li pot dir amb aquesta tècnica? Com la podem enfocar? Perquè, clar, nosaltres som els antics i realment la nostra formació ve del diferent, de dir, bé, tu mires un Titella, si jo t'estic mirant a tu i estic bellugant i estic fent cares o així, potser l'atenció es perd cap al manipulador i no es veu. Encara que després l'espectacle sigui una altra història, amb les llums, amb la història i tot quedi tot molt compacte, i amb això no m'hi fico. Jo només estic dient amb l'expressió, amb la vida del Titella. O si jo, per exemple, miro el Titella i ell va expressant, això és el públic et mira a tu i mira directament al Titella. Jo crec... És una reflexió, Jo vull que... Vols que comenci? Ella ha parlat de lo de l'embut i en part aquí hi ha una part de la resposta que és quan l'actitud, el rostre, l'expressió del manipulador a vista
ajuda a l'expressió del ninot. És a dir, la ment de l'espectador fusiona les dues coses en una sola. Aquesta és una manera de fer. Si heu vist algú a Petits Suïcidis, un espectacle de teatre d'objectes que vaig fer fa molts anys, jo faig una història amb un gra de cafè i un misto, per exemple. I tenen expressions. O el comprimit del Seltzer i els bombons. I tots tenen expressió. I quin és el rol en allà del manipulador? El manipulador ajuda l'objecte a expressar-se. És a dir, tu ets el seu suport. Tu ets el que li dona l'ànima amb el moviment que tu li dones a través de les mans, però com tu estàs en allà, tu has de recolzar sense interrompre, sense desviar l'atenció per reforçar la personalitat de l'objecte o del titella que tu tens a la mà. Sí, Valentina? Digues. Sí, sí, o sigui, jo crec que són eleccions també estètiques. En una, si te ocultes, pues estás reforçant com el món de la il·lusió, no?, de la vida. I nosaltres, per exemple, sempre hem optat per no, perquè també l'exigim a l'espectador que entri en el joc directament. És veritat el que dius, no?, de que això s'ha de controlar. Hi ha diverses maneres de controlar-ho. Una, per exemple, nosaltres tenim un il·luminador que és meravellós, no? I que juguem molt amb la penumbra. També, per exemple, això també condiciona a vegades el color de les cares, no? Que són, per exemple, les Cotton vam decidir fer-les blanques directament perquè ressaltessin més. Però trobo que també és curiós, no? Perquè la gent sovint ens diu és que desapareixeu, ja no esteu. No? En algun moment aconseguim aquesta cosa de que el públic ens oblidi, no? I a vegades no, i jo te soc sincera, a mi, per exemple, jo soc superexpressiva facialment i constantment em diuen els meus companys, Valentina Raposo, és usted una gran actriz, però el que està actuant és el titella, no? També, per exemple, a vegades passa tenim un rol que a vegades el titellaire és el que posa coses dins l'escena que necessitem. I això nosaltres li diem el cambrer. I, per exemple, també a mi em diuen el cambrer no és un personatge. Està ahí per no ser vist. I no ser vist és la cosa més difícil que hi ha, o almenys per mi, és molt difícil. No és perquè brilli, precisament, no? A vegades és perquè ets patós o perquè saps, però bueno, jo crec que són diferents opcions de treball. A mi no m'empipa, o fins i tot també a vegades et permet entrar, no?, al joc, el rol, aquesta cosa del código titiritero del que no he parlat, però que sí que és la presència de... Com pots jugar un grau de presència zero del titellaire a que vagi entrant i fins i tot agafant tot el protagonisme, no? O sigui, tot això et pot donar una materialitat, un joc escènic. I, bueno, no sé. No, és el que deia jo, és una tècnica de manipulació. És una tècnica de manipulació, perquè el que deies tu dels petits suïcidis... Bueno, a veure, ara jo és un debat, potser, no? No és ben bé unes preguntes, però que el deies als petits suïcidis no té res a veure amb un titella que se li veu la cara. Tu no li veus, llavors t'has d'ajudar amb la teva expressió, perquè amb un misto no li veus. Però amb un titella que li estàs veient la cara constantment és diferent. És una altra opció, és el que tu dius, Valentina, és una opció de manipulació. Però jo, com que no ho he parlat amb tants titellaires com hi ha ara, jo volia comentar què es pensava de tot això, com es veia, A mi particularment hi ha moments que no em desagrada això, però hi ha moments que fins i tot algun cop m'han molestat les expressions, perquè no em deixa viure la vida del titella. I hi ha vegades que no m'he donat compte, també, això també és veritat. Bueno, que això també depèn del manipulador. Sí, i també una altra cosa que per nosaltres és important, que és que nosaltres no treballem com amb el concepte de teatret petit, no?
doncs els nostres cossos, les nostres siluetes, les nostres ombres, com movem l'escenografia, com caminem d'una banda a l'altra, com aixequem una cortina. O sigui, no estàs manipulant només el titeja, ets el maquinista de la història, no? I a vegades el ballarí o a vegades el company del personatge, els acompanyes, no? Per exemple, en aquest últim espectacle fins i tot interactuem de, no sé, hi ha un personatge que es troba sol i hi ha la compassió del titellaire con respecte al que el que t'està exigint és que t'has de desdoblar, que és una feina maratònica de precisió, no? Que has de treballar molt, molt, molt perquè se't vegi quan tu vols. I una altra cosa és el descontrol i fer-ho malament, saps? Però al final el que optes és aquí no m'has de veure i aquí sí. I el que has d'anar a treballar és que se't vegi només quan està pensat que se't vegi. I els altres opinen alguna cosa del tema aquest? No era per... Bueno, jo penso que... Em sentiu? Sí, no? Sí, hola. Sí. Què tal? Jo penso que aquesta feina té un punt d'esquizofrènic, no? Després tu has de tenir molt clar que ets tu i el titella. Quan s'ajunta massa, vull dir, està bé mantenir el cap fred, perquè si no veiem això, no? Que el titellaire està reproduint el que està fent el titella. No només amb les expressions facials, sinó amb la força, no? Vull dir, de vegades veus actuacions molt violentes quan la força s'ha de simular, com en un partit, en un combat de boxa, no? Simulada, vull dir, en una pel·lícula que la gent es pega, no es pega en pas de debò. I això penso que hi ha un punt que quan es perd aquesta distància, aquesta implicació tan intensa, a mi em desvirtua una mica la manipulació, perquè després ho estic veient doblement. Estic veient el titella i, per altra banda, estic veient el manipulador i tots dos sent el mateix, o el manipulador agafant més protagonisme que el titella, no? I personalment em molesta una mica. Sí que és cert que moltes vegades el manipulador té una part activa, actoral, i és evident que en aquests casos és justificat, no? Però jo estaria més una mica amb la teia que a mi no m'agrada veure això, el titellaire repetint o agafant massa protagonisme. Amb el titella de fil passa moltes vegades que veus el manipulador a vista que s'està movent més que el propi ninot. Ja, sí. No és capaç de dissociar i de neutralitzar-se ell per donar tot el protagonisme en el ninot. Això passa, però és també el que deia... Jo estava pensant en el titella de fil. No sé si heu vist el Mario Ezno, que manipula fil. És un youtuber que està és molt conegut. Jo vaig anar a veure el seu espectacle i balla ell com si fos un ballarí, el titella el té per allà, però es belluga molt ell i té un protagonisme increïble. És a nivell de fil. El que passa que els de fil, generalment, controlen molt la distància del manipulador, generalment. Però ara m'ha fet pensar en aquest manipulador. A mi una cosa que em sembla fascinant és que en aquesta precisió que deia la Valentina, no? En aquesta precisió quirúrgica, i en tot el ventall de possibilitats de la relació entre el manipulador i el titella, se'ns obri cada vegada més possibilitats dramatúrgiques i possibilitats d'encarar la història des de diferents punts de vista, no? I aquest m'ha paregut preciós l'explicació que ha fet la Valentina de com tu estàs darrere del titella i de sobte apareixes i de sobte desapareixes, no? I aquestes possibilitats d'entrar i sortir i d'anar jugant, crec que obri de cara al futur unes possibilitats dramatúrgiques enormes d'anar explicant la història des del doble o des de... No sé, crec que és xulo perquè... I també a nivell estètic, també, perquè al final també és una decisió estètica o d'estil, també, com expliques les coses, no? Em pareix molt fascinant.
Jo penso, A mi perdó, també. penso que d'alguna manera és més màgic quan s'aconsegueix, evidentment, amb la mida justa, no? Introduir tant el titellaire com el titell en la posada en escena, no? En el nostre cas, amb els espectacles de sala, que solen ser titelles doncs, que no deixen de ser... Evidentment hi ha una manipulació, però no tenen unes articulacions, per exemple, creïbles, no? Sinó que juguem molt amb el joc potser inclús molt infantil, no? De quan jugàvem a casa quan érem nens o juguen els nostres fills, no? Amb el relat i amb la posada en escena. I inclús penso que és això, més màgic, a mi potser inclús em distreu més quan s'intenta fer desaparèixer el manipulador, no? Antigament, dècades enrere, era un clàssic, no? Veure tapats amb màscara inclús, no? Amb teles a les cares dels titellaires per evitar que distreguin l'espectador. I a mi em causava l'efecte contrari, no? Em distreia més veure aquella figura negra en moviment darrere del titella, no? Vull dir que suposo que és una mica com tot, no? La mesura justa fa que puguis centrar realment l'atenció amb el que t'estan explicant i com t'ho estan explicant. Bueno, jo crec que és un univers de possibilitats que no hi ha cap que sigui errada. No existeix això, saps? No, crec que és una cosa d'estils i sobretot, per exemple, ara he vist alguns espectacles de dansa, no? Que fins i tot els personatges estan doblats i inclús part dels sentiments dels personatges estan doblats. O sigui, per exemple, està el titella i hi ha un ballarí que representa, no? Allò que el titella està sentint, i trobo que això és molt ric. Són opcions de fer, no? O sigui, també a mi, la veritat és que soc una persona que gaudeixo, o sigui, a mi m'agrada, tinc aquest defecte que és que m'agrada tot, com el menjar, i llavors tinc aquest ull que conservo una mica infantil de que vull creure en allò que m'estan explicant. Quan vaig a veure espectacles, poques vegades vaig en plan crítica d'art. Vaig a gaudir perquè és realment allò que m'agrada, i no hi ha res pitjor que sortir d'un espectacle i que no m'agradi. És un disgust com qui menja i el menjar que has pagat no té sal. Realment m'agrada molt tota la feina que fan els companys i les companyes. Gaudeixo del fil, gaudeixo del titella de Guà, fins i tot. Sempre ho dic, jo el millor teatre de titelles l'he vist rodeada de iaies i de nens, als patis, perquè són autèntics. I també no oblidem mai les nostres raïces. O sigui, jo em vaig fer titellaire, ja tenia una base artística d'estudis de teatre en Xile, però jo em vaig fer titellaire en Otalia, ni més ni menys. O sigui, allí llegaves al taller de Pepe i el que podies arribar a veure és que no te lo podies ni creure el que estaves veient, perquè era entre grotesco, però perquè tot era autèntic i també esperpèntic, i alhora que meravellós, alhora que no, que, per exemple, jo que sé, a molts de vosaltres, els titellaires que ja estaven aquí, jo que sé, el mateix Carles, el Jordi Bertran, els van veure en aquest escenari de 4x4, no? Per això sempre insisteixo, penseu en la primera vegada que us van sorprendre. O sigui, allò no es pot perdre. Si ho perds,
saps? O sigui, la il·lusió d'aquesta cosa fantàstica i màgica, per mi, o sigui, és el que em motiva i encara que hi hagi treballs que siguin una mica xapuceros, jo també los sé disfrutar. Los sé disfrutar perquè sé reconèixer l'esforç de a vegades feines que has fet sense recursos i només amb l'ingenio, no? S'ha de valorar també. O sigui, clar, nosaltres com companyia és veritat que ara estem en un moment que treballem amb tots els recursos. És fantàstic, és meravellós i també és molt exigent, no? Perquè quan estàs a dalt de l'escenari tu no estàs defensant la teva feina, estàs defensant la teva feina i la de tots els teus companys. O sigui, la responsabilitat és... no? Has de fer-ho molt bé, perquè ens juguem no només com a artistes, sinó com persones que mengem. I això, aquesta consciència crec que també és important. Bueno, no sé, parlo massa. És mi podcast. Em sembla que el Jordi havia d'enxecar la mà, però ara la baixa... Ah, no! Algú més vol dir alguna cosa? Bueno, ja que no tenim paraules, sí que volia, primer agrair les teves paraules, la teva dedicació. Gràcies, Jordi. I, el comentar del tema que havia exposat la Teia, que jo penso que l'important és el fer les coses un millor que les puguem fer, com deies tu, amb els recursos dels que disposem. Jo penso que quan jo vaig començar, m'ha agradat molt el que has dit tu de la primera sessió que vam tenir a veure un Titella. Jo havia vist Titelles de passades a la plaça del Pi, però a mi el primer espectacle que em va impactar i vas dir jo vull ser titellaire, perquè jo estava estudiant en filosofia, va ser un espectacle del Carles, que va ser l'Air Mile, i ahir va ser un espectacle que em va impressionar, no? I on es produïa això, no? Que l'actor sortia i entrava i de cop i volta miraves els titelles i de cop i volta miraves els actors i vas dir, hòstia, quina impressió més bona, no? I segurament que és un espectacle que ara el mateix Carles el veurà i dirà, hòstia, el que vaig fer aquí, el que vaig fer allà. Però que aquesta sensació que tens de vida que tenia, de poder impressionar-te i poder descobrir tot aquest món que ens porta als titelles, no? Estigui l'actor amagat, mig amagat, no amagat. I jo quan vaig començar a fer taula, jo feia fil i taula, al començament es posaven tots de negre, així amb el burca quasi que portàvem, i un dia en una actuació em vaig donar compte d'un comentari d'uns nens de la primera fila que deien però darrere hi ha uns senyors que ho mouen tot. Dic, punyeda, és veritat, per què m'amago? Si la perfecció tècnica que he de tenir per desaparèixer ha de ser brutal, i a partir d'ahir vaig optar per treure'm amb la caputxa i al final ja treure'm el color negre. No? O sigui, no, estàs treballant allà. I jo crec que l'important és això, és ser capaç de transmetre màgia. O sigui, nosaltres fem un tipus de teatre que té molta màgia. I llavors, tot aquest imaginari que podem transmetre mitjançant els titelles, jo penso que és el que ens dona a nosaltres la força per produir una sèrie d'espectacles i propostes que van més enllà de la perfecció actoral, per dir-ho així. Que serveix, fa poc vaig veure aquí al Teatre del Biobío un espectacle d'una gent que havia fet amb un paper rebregat. I amb un paper rebregat que construeixen en escena fan un personatge que explica, que parla de les emocions. No? I dius, xapó, no? Perquè res, no... I són aquestes coses que nosaltres crec que hem de valorar. Més de la perfecció, que sí que suposo que ens passa quan veiem espectacles, que tenim aquest defecte professional, que si l'espectacle va bé, no hi ha problema. Però en el moment que un espectacle hi ha un problema d'il·luminació o de que l'actor s'ha sortit de lloc o qualsevol cosa, i dius, i llavors ja deixes d'entrar en aquest subtext, en aquest diàleg que s'ha establert al començament de l'obra i te'n vas. I quan te'n vas és quan dius, hosti,
quan surts d'aquesta màgia que podem produir és quan et quedes com penjat. Què m'estàs explicant, què m'estàs fent? I és quan perds, quan l'actor perd els papers, però el que deia abans la Teia, que l'actor estigui dins, que estigui fora, que estigui on estigui, que estigui on vulgui, però que estigui sempre ahí. A mi una de les formes d'actuar que em va agradar molt amb Titelles era el Miquel Gallardo fent el Don Juan, que jo el trobava brutal, no? Que no estava el Titella, estava ell, li cridava aquí, a part de la seva tècnica, que era brutal, era algo espectacular, és aquest món, no? Jo penso que com tu dius, s'ha de reconèixer tota la feina, però el que sempre hem d'intentar fer és un millor que puguem i una miqueta més. No sé si intentes fer el que deies, però era per aquí. Sí, sí. Bueno, jo li volia agrair també a la Valentina tot. Vull dir, i m'encanta tot el que has mostrat. I després dir-te que el Jordi, que el Don Juan està al museu. Com? El Don Juan del Miquel i Sí, estan sí. al museu. Estan. I sempre parlem del Martí quan expliquem el Don Juan, perquè la Maria ens ha portat els personatges de Don Juan per tenir-los allà. Jo encara he d'anar a conèixer-lo. Sí, no. A més, cada cop que I una anècdota del Don Juan és que el Don Juan i de la Doña Inés, bueno, el Don Juan clàssic, es representava a la nit del 31, a la nit. Es representava en teatre, sempre, de tota la vida. I un dia per la Castanyada, quan estàvem muntant el museu, no teníem res que fer, ens vam posar a muntar. I en aquell mateix moment, aquella nit, estàvem muntant el que era el Don Juan i el capellà, el monjo, i l'estàvem muntant en aquella mateixa nit. No sé, com si la pell de gallina, o va ser com una experiència molt, molt especial. Muntar aquests personatges la mateixa nit que sempre s'ha representat el Don Juan. Bueno, això és una anècdota, No tenia... Jo vull agrair-te tot el que has dit i la teva feina, també. Gràcies. Però, Valentina. Està el Martí i la Tamara. Tamara. Jo mateix? Val? Jo et volia preguntar, Valentina, com a constructora, què en penses que els titelles no cobrin drets d'autor? Jo, la veritat és que sí que me l'he plantejat moltes vegades. O sigui, és curiós, no? Perquè sí que d'alguna manera estàs creant una imatge d'un personatge com podria ser, jo què sé, es podria comparar amb com Disney, no? No? Que cobra si no pots fer servir Star Wars. És que ara m'has fet recordar, això és molt divertit, el que explicaré. Ahir o abans d'ahir a les notícies sortien uns xilens que tenien una gasolinera que se llama Star Wars, no? I van a la gasolinera tots vestits de la Guerra de les Galàxies i els han demandat perquè no poden fer servir aquella imatge. Doncs sí, potser sí que és veritat que tenim algo d'autors, no? Però no deixem de fer un instrument que en aquell cas també estaria compartit, no?, amb el que li dona la vida, perquè també és un autor. Jo l'he vist moltes vegades, no?, en grans titellaires que si tu li dones aquest cos fet a un altre, no ho fa, m'entens? El titella és el de menys. Jo penso que el titella... Jo crec que el que dius tu, un titell en mans d'un titellaire o l'altre no té res a veure. Jo penso que el titell és un instrument bastant bàsic, vull dir que el que li dona la vida i el que interpreta és el manipulador. Després, un bon titella requereix un bon manipulador, si no, malament. Sí, jo tinc la sort de que tinc a la Miren, que trobo que és una mica, jo le digo, eres como Messi, i eres el nostre Messi, i aprenc moltíssim, no? I jo crec que també és una altra cosa que no ens hem d'oblidar, que mai estem fets, saps?
sempre t'has de continuar fent i exigint, perquè en el moment que pares, pues ja està, no? Estàs una mica mort. Ara, bueno, es interessant el que dius dels drets d'autor, però no m'imaginaria jo, siendo como los de Disney, ja les deixaria en pas fer el seu Star Wars, de lavado de cotxes. Bueno, jo No, volia... no m'importaria que em Ara. copiessin. Estava ta mare? Ah, vale, sí, perdona. Perdó, jo vull dir que també me'n vaig inventar el català perquè soc de Sevilla. T'escolto molt baixet, maca. Ara una mica millor? Una mica millor. Sí, que jo vull dir que vaig parlar català, però que jo soc de Sevilla, però ho vaig intentar com tu, ¿vale? I nada, jo soc molt principiante, com si diguéssim, però tinc els meus referents. Tu, Valen, eres per a mi un referent del taller i del món dels titellaires. Estic fatal perquè tinc 39 de fiebre ara mateix, però era com aquesta movida no me la perdo per res. I simplement vol agrair-te que facis aquestes coses perquè per la gent que estem començant és molt, molt, molt important i no solament, bueno, tot el que te l'has currat, però també totes les intervencions per nosaltres, per la gent que comença, és molt enriquecedor i volia dar les gràcies específicament a aquest Jordi, que no el conec, però m'ha agradat moltíssim el que ha dit, estic molt d'acord amb la seva reflexió. I sobretot a tu i a tota la gent que ha fet esto, que és molt important per nosaltres també. Gràcies, ta mare. Quin orgull. A part és maco, no?, veure com per un mateix lloc passem tantes generacions, no? Jo trobo que és molt potent, per això també em va agradar explicar lo d'abans. O sigui, nosaltres, Jordi, en el festival que organitzàveu en el vostre poble, vam anar amb 20 anys a dormir on fossi perquè volíem mirar titelles. O sigui, vam dormir allí a l'escola i és una cosa que no oblidaré mai, no? Que al final estem tots bien enamoradets, no? Aquestes coses les fas per un nòvio o una nòvia que t'agrada molt. Havia algú més que tenia la mà aixecada. Sí, jo l'he aixecada amb referència al que ha dit el Martí. És una cosa que la veritat és que no m'havia plantejat, perquè generalment, o la majoria de titellaires sempre ens hem fet els titilles nosaltres i sempre hem cobrat drets d'autor de les obres que hem fet. Jo crec que és una cosa a plantejar. És una cosa important a plantejar, els drets d'autor dels constructors, perquè són com una imatge que està com una mica, construeixen, sí, cobren per fer-ho, però els músics també cobren per fer la música i en canvi cobren drets d'autor. Llavors és una cosa que des d'UNIMA insto a que ho mirem, això, perquè no estaria bé de... Per exemple, tu cobres drets d'autor per sortir per la tele, pel teu titella que has fet el MIC, Martí? No, jo vaig renunciar per imperatiu als drets d'autor. Clar, perquè el devien obligar a la televisió, clar. Sí, clar. Però perquè no està instaurat. No està instaurat. Així el músic no li faran renunciar mai al dret d'autor de la música. Sí que està instaurat. Això no és cert. Està A la tele instaurat. fan renunciar a tot. Clar. Tu pots conservar els drets de propietat intel·lectual o els de propietat industrial sobre un disseny, qualsevol disseny. Què passa? Que quan a tu et contracten per fer un titella, si no t'ho fan firmar, donen per descomptat que tu estàs renunciant a aquesta propietat intel·lectual o industrial. Però realment, si tu volguessis, si tinguessis ganes de guerra, podries complicar la vida més d'un. Si dels que tu has construït i tingués algun problema, podries anar a denunciar-ho perquè tu segueixes sent l'autor d'aquella peça, per tant, ets propietari d'aquella propietat industrial o intel·lectual, vaja. Vull dir que hi ha els drets a discutir aquí,
Sempre i quan no hi hagis renunciat. Exactament, sempre i quan no hi hagis... Per això, Però el pot per això registrar ara. per això TV3, que no són burros, et fa renunciar directament perquè no els hi compliquis la vida. Exactament. Estava Aran amb la mà aixecada i després Cecília. Hola, ¿se me oye? Sí, Aran, hola. Hola, pues nada, aquí desde el taller de Pepe Otal, qué guay, muy agradecido de escucharte como siempre. Yo estoy con Tamara, que también para mí eres un referente y que siempre compartir cómo Gracias. compartes, cómo te explicas, ¿no? Todo el trabajo, todo el amor que hay hacia la profesión, para mí es muy inspirador. Así que muchas gracias, gracias también por organizar toda esta charrada y nada, me parecía bonito hacerla aquí en el taller. Y bueno, pues ahí seguimos Bueno, en la pues cap endavant. Cap endavant, eso, aquí las nuevas generaciones. Gracias, gracias. Gracias, Aran. Yo me siento súper feliz y orgullosa. Cecilia. Bueno, yo quería decir, muchísimas gracias. Ha sido un placer escucharte y y despedirme. Muchísimas gracias y agradecer a Unima Cataluña que nos haya invitado. Yo soy de Unima Valencia y he participado de varias charradas de estas porque me parecen sumamente enriquecedoras. Así que muchísimas gracias. Pues gracias, Cecilia. Y buen año. Que tengáis Y buen año. Vale, adiós. Adeu. Adeu. Sí, senyor, més mans, més paraules. O igual ja podríem anar tancant, no? Què us sembla? Deixar-ho aquí. Moltes gràcies per organitzar tot això i gràcies per convidar-me a explicar el meu rotllo. Gràcies a tu, Valentina, ha sigut preciós. Penso que, parlant des d'Unima Catalunya, penso que les respostes que heu donat ara, aquests comentaris que heu fet agraint l'esforç que fem per tirar endavant aquestes xerrades, crec que ens incentiven a plantejar-ho de cara al 24 i que no es quedin aquí el 23, sinó que puguin continuar un any més, perquè si hi ha resposta, per banda nostra no serà. Així que gràcies a tots per ser-hi. Joan Alfred, acomiada, si et sembla. Sí, moltíssimes gràcies a la Valentina en primer lloc i a tots els que heu acudit. I bé, que sapigueu que després es podrà veure la xerrada, no, Carles, durant un temps. Per tant, podrem tornar a veure tots els plantejaments i tot el material que ens ha passat la Valentina, que ha sigut superinteressant. Us donaré els links. Sí. Perdona, Tamara. Carles, no sé qui ho posarà al YouTube, crec que ho pengeu. Posaré tots els links de les coses que he parlat, val? Molt bé, molt bé. Trigarà uns dies, perquè... Sí, no et preocupis, que és Sant Nou. Exactament, són unes dates una miqueta especials. Igual ha passat Reis que... Ho deixem per l'any que ve. Sí, per l'any que ve. podrem fer-ho, però sí, tot el material que et sembli que es pot penjar en el vídeo, envia'l, i fins i tot et diria que com tenim els correus electrònics de tots els que s'han inscrit, que per això fem inscriure per tenir el contacte, us enviarem no només l'enllaç del vídeo, sinó si tu vols compartir algun material, com per exemple el PowerPoint aquest que has fet amb el Canvas, doncs també el podem compartir allà de manera que la gent el pugui veure millor, i els links aquests als que et referies també escriure'ls en el mail, que serà més fàcil que no penjats en el vídeo. Perfecte. Bona nit, gràcies. Doncs bona nit. Molt bona nit per tothom. Moltes gràcies. I bon any, bon any. Adéu, bon any. Bona entrada d'any. Bon any. Els petons. Gràcies.